Hola, soc Blai Llobrega Martínez, vaig a l'Institut és l'Estació a primer d'ESO C. Què són les rondalles? Les rondalles es creu que van aparèixer per primera vegada a l'Índia fa aproximadament 4.000 anys. Les nostres són d'origen mediterrani i es coneixen a tota l'àrea catalana. Les rondalles són tradicionalment orals i hi ha gent que les recull i les escriu per a que així no es perdin. Com us acabo de dir, la persona més famosa que recopilava rondalles es deia Hermes Valor. S'encontrem al seu poble natal, Castalla. Ell va néixer el 22 d'agost de 1901. I ara vos vaig a contar una rondalla que es diu Abella. Hi havia una vegada al poble de Banyeres un matrimoni que tenia 3 filles, Morgolina, Jorgolina i Abella. El pare se'n tenia que anar per feina a València, així que li va dir a cada una de les seues filles que li diguera algo que volia que les portaren de València. Morgolina va demanar un vestit, Jorgolina una capa, mentre que Abella va demanar una rosa. Al matí següent, el pare va sortir de Banyeres cap a València. Passada una setmana, quan el pare ja tenia tot el que necessitava i els regals de les filles, va decidir que ja era hora de tornar cap a Banyeres. A meitat camí es va oblidar que s'havia oblidat el regal d'Abella. Va buscar un altre remei i es va clavar per un vell camí que hi havia a la seva dreta. Va entrar decidit al castell per trobar la rosa que li havia promès a la seva filla. Era un jardí ple de roses i va trobar la perfecta. La va arrencar i xas! Va sonar un llampec tan fort que es va caure. De sobte va aparèixer un monstre i li va dir que ara, per arrencar aquella rosa tan especial per a ell, anava a tindre que complir un càstig. La seva filla es tenia que quedar tancada ahí de per vida. El pare, arrepentit del que acabava de fer, se'n va anar cap a Banyeres i estava a punt de contar tot el que havia passat a la seva família. La seva família estava esperant-lo. Els ho va contar tot mentre que es donava els regals. La filla no s'ho podia creure, però al final va acabar acceptant. Al matí següent, els dos van sortir de Banyeres i van anar cap al castell. Una vegada allí, el pare es va despedir a Abella i se'n va anar a Banyeres. Abella va entrar per la porta. Allí va tocar la porta, però no va contestar ningú. Unes mans la van arrastrar cap a dins i la van obligar a sentar-se a una taula. De sobte va aparèixer menjar damunt de la taula. Ella el que va fer va ser menjar-se'l i al llarg del temps va començar a acostumar-se. Abella va decidir anar-se'n a dormir, però abans es va gitar al baúl que tenia als peus del llit i es va ficar a pensar què estaria fent ara si estiguera a Banyeres. De sobte, Abella va sentir uns passos i era el monstre que li havia dit el pare. El monstre li va preguntar: «Puc assentar-me al teu costat?» Abella, contenta, va dir que sí. Van estar parlant sobre ells, sobre Banyeres, i van estar parlant una bona estona. Va passar el temps i es van fer molt amics. Al passar el temps, el monstre va notar que Abella estava un poc diferent i es va adonar que Abella tirava de menys a la seva família. Va treure un anell i li va dir que aquest el ficara al baúl als peus del seu llit, per a que així es despertara al llit de Banyeres i que al llarg dels 13 dies tindria que tornar a fer-ho per tornar al castell. Abella ho va fer i al matí següent estava a Banyeres, estava supercontenta. Va anar corrent a veure a la seva família. Passats els 13 dies va buscar l'anell però no estava. Va sentir una veu estranya al corral, així que es va arrimar. I allí hi havia 2 gallines parlant i una li deia a l'altra: «Che, em podries donar un anell com aquell que em vas donar?» «Ai, perdona, però és que Jorgolina, la germana d'Abella, no l'ha tirat encara ningú no el fem. Si passara, t'ho dic». Abella, enfadada, va pillar l'anell que tenia aquella gallina. El va pillar i se'l van portar cap al llit. Allí es va dormir i Abella es va despertar superràpid i va estar buscant el gegant. No el trobava, així que va decidir deixar l'anell on va poder i es va ficar a buscar el gegant més seriosament. No estava, i de sobte se'l va trobar tirat a un arbre, però no respirava. Abella es va ficar a plorar
i va buscar aigua per poder llevar-li la cara. Passat un temps, el monstre no reaccionava, així que Abella es va girar al seu costat per a veure si passava alguna cosa i xas! De sobte va aparèixer un príncep que li donava les gràcies a Abella per haver-lo salvat d'aquell malefici. Ara era lliure. Ell era el príncep de València. Rondalla acabada ja s'ha acabat i a qui no li hagi agradat que es toque el nas.